Sensualitat. M'agrada veure escenes eròtiques. Sí, no, sí, sí. La gente evoluciona. Tenir ganes de sentir tot el que tens al teu voltant. I el sexo també. Despullat, per exemple. Això desperta molt la sensualitat. Els homes, a nivell sexual, s'assemblarien més als helicòpters. Totalment les seves parts. Vamos al catrero, a ver. No ha sido bestia, però... No sé què dir-te. Al darrere hi ha un component sensual. Bueno, és que jo soc molt romàntica. Amb la mirada es diu tot.